senzilla i a més hi ha fotos de jaciments prehistòrics que hi ha coses molt similars. O sigui que no hem avançat gaire amb aquest tipus de trampes. Que... Ara, fins ara havíem vist allà al museu. Com una cosa pautada, sinó que depèn molt del que pot haver a menjar. Però és una anguila. Com que bàsicament hi ha fartet, el que diguem és, si no diguem el contrari, sempre és fartet. Si us dono una gambúcia, ja avisaré. Femella de 24. Una femella de 24. Una cosa. La punta de la cua. Ah, 28. Sí, té taquetes, val? Doncs per tant, és una femella. De és un fartet. Vale? I cada quadrat.